servituds, de manera que es descomptin abans de la reparcel·lació o que es reubiquin les zones verdes a terreny no precari. El portaveu d'Esquerra Republicana, el senyor Aguilar, té la paraula per explicar l'esmena. Gràcies, senyor alcalde. Penso que l'esmena és breu, és prou ajustada com perquè sigui prou clara. La proposta d'Esquerra és molt senzilla, no ens oposem a que es faci aquest pla parcial, que es desenvolupi aquest sector urbanísticament. El que sí nosaltres tenim molt clar és que hem de defensar els interessos de les persones de Vilafranca, i defensar els interessos de les persones que viuen a Vilafranca és defensar la qualitat de vida d'aquestes persones, i per això Esquerra Republicana estarà sempre al costat de les persones que viuen a Vilafranca, perquè cada vegada, cada any que passi, intentarem guanyar qualitat de vida i no perdre qualitat de vida. En relació a aquest criteri hem fet aquesta esmena, és molt senzilla i molt simple. Esquerra Republicana defensa les zones verdes de Vilafranca. Aquesta és la idea. I per tant, si es vol, es pot fer un desenvolupament d'aquest sector, fins i tot m'atreviria a dir que amb els mateixos metres edificats, però amb una designació, amb un disseny d'aquestes zones verdes, com dèiem, agrupades en el lloc que, per altra banda, nosaltres entenem que és del tot lògic i raonable, com és totes agrupades en el sector on hi ha una riera, perquè justament en aquell lloc al costat d'aquest sector hi ha una riera. Per tant, pensem que seria més enraonat posar tota la zona verda o gran part de la zona verda allà. Perquè si nosaltres mirem aquesta proposta, aquest dictamen que ens presenta l'equip de govern, veurem com ens sobta que hi hagi dues parts tan estretes i llargues que converteixen realment en zona inútil molts metres de zona verda. I per això, i no una, no, dues zones que es troben exactament dissenyades de la mateixa manera. I gran part d'aquestes zones, que repeteixo, esdevenen inútils com a zones verdes, estan afectades per les zones de servitud de les carreteres 340 i la de Sant Jaume dels Domenys, independentment de que a dia d'avui hi hagi un projecte per part de l'estat espanyol que diu que es pot ampliar la 340 per l'altre cantó, perquè encara que s'ampliï per l'altre cantó, la servitud continuarà estant allà, i aquell terreny que en principi tenim dret com a ciutadans de Vilafranca el tindrem a precari. I tal com havíem dit també en aquest ple, nosaltres proposem que quan es faci un pla urbanístic, i això ho defensarem ara i a partir d'aquí en endavant, doncs no tot ho perdi la gent de Vilafranca i ho guanyin uns particulars, sinó que si hi ha servituds i per tant terrenys més bons i terrenys més dolents, que sigui com a mínim més equiparat entre la part pública i la part privada a l'hora d'entomar terrenys a precari. Senzillament la idea és aquesta. Moltes gràcies, senyor Aguilar.